els mitjans ens anuncien que hi ha gent sense llar. Malalts i amb molta gana, senyors, són els refugiats. En el país d'origen no podem viure tranquils. Els persegueixen i els maltracten, per això acaben fugint. Són molts els refugiats que no tenen on anar. Han deixat la seva terra fugint d'aquesta guerra. Pel camí tots han deixat molts amics i familiars. Troben fronteres al pas. Tenen por i estan gelats. Els refugiats no tenen roba, els falta aigua i menjar. Una llar ben calentona i poder-se comunicar. Els infants de Barcelona tenim propostes de millora. Alcaldessa i president, hem d'atendre els refugiats. No volem reixes als camps, obrim fronteres si fora barreres. Volem que visquin lliures i no allà dins tancats. Que tots els països es posin d'acord, que no vagin amb pateres. Que vagin amb avions i amb transport per carretera. I si fem un vaixell perquè vinguin des del mar? Barcelona és i serà una ciutat on puguin anar. Que tinguin una casa bona, on hi hagi molt menjar. I si es posen malalts, que al metge puguin anar. Les persones refugiades necessiten bona sanitat. Amb metgesses, infermeres i també uns quants cirurgians. Que els polítics ens escoltin, que no es tapin més els ulls. Que els drets de tothom respectin i construïm un camí junts. Si ho resoléssim tot pagant i no ho féssim matant... Reunint els representants no existirien els refugiats. Estem decidits a acollir i jugarem amb tothom que arribi aquí. Ciutadans de Barcelona, ajudem els refugiats. És injust que nosaltres tinguem de tot i ells no puguin ni fer un mos. Els refugiats arriben molt cansats a la ciutat. Quina gana compartim el nostre dinar. El menjar és impossible, ben poden estar forts i sants. Participeu a la campanya Tothom al col·laborat. Mil somriures aconseguireu, sereu benvinguts aquí. Compartirem les nostres joguines i el millor pati per jugar. Tots els rebrem, sumem esforços per a la solució. Tenim raó, hem d'acollir-los sense por. Nosaltres no ens rendirem i ho seguirem intentant. Volem que els refugiats puguin trobar la felicitat.